Dijous 6 de la tarda. Ja han finalitzat les classes i ara el pati de l'escola és el terreny de joc del combat d'estics. El primer equip de l'escola Barkeno de la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona rep a l'escola Ipsi A en el partit de la jornada 5 de la primera fase de la Lliga Regular del CEP. Un maig de la categoria Benjamí Mixt, on els nens i nenes posen en pràctica els coneixements adquirits als entrenaments extraescolars d'hoquei sala. En la primera part va predominar la igualtat dels dos conjunts, en un inici on la pilota costava que entrés a la porteria per part de locals i visitants. A poc la intensitat de l'atac i les jugades ràpides es van convertir en gols. Els conjunts marxaven al descans amb un empat al marcador per 3-3. A la represa, els locals van intensificar el seu joc anotant en aquest segon període fins a 5 gols, tancant el partit per 5-8. Un maig xiulat per la tutora de joc, Bàrbara Oslé. Bueno, súper bien, súper igualado de las dos partes. Al final se puso un poco picante, que está bueno que pase, porque al final es solidario, se busca eso, competición, que los dos equipos se animen. Pero bueno, eso, bastante bien. Cerrado, 5-8. Bueno, la ayuda de los compañeros entre ellos mismos, ya cuando tiran los penaltis, que no se animan, no se suelen animar los jugadores, que vaya, que lo anime, que le diga dale que vos podés, o tira para un lado, para el otro. Entre ellos se animan un montón, que está bueno eso. Bé, ens ha faltat una mica fer passes i mentre no hem defensat gaire, però hem perdut, però jo crec que ens hem esforçat i hem lluitat molt i aquest terra és un trampós. Doncs perquè els arbres cauen com els troncs, pinyols o alguna cosa. Sí, els fruits, i llavors, si passes la pilota per allà, doncs rebota. L'estratègia que hem utilitzat és que ens fessin passos entre nosaltres i que ens plantéssim i miréssim cap amunt per veure qui teníem, així poder arribar a l'àrea. A mi el que m'ha agradat més, quan he fet una jugada, li he fet una assistència a l'Aran, que hem marcat. Ganaremos sí! Ganaremos sí! Ganaremos sí! Sí, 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 sí! Doncs al principi hem començat una mica fluixos perquè ens ha costat, perquè eren molt bons, i després hem millorat perquè els defenses s'han quedat a baix, nosaltres hem... El que més m'ha agradat ha sigut quan he marcat el gol i quan els meus companys han marcat gols. S'ha fet una estratègia el Jordi i jo, que era un rate cadascú. Ell estava a dalt i jo defensava a baix. Amb el final del partit, era moment de gaudir d'un espai de germanor entre jugadors d'ambdós equips i els seus familiars, al tercer temps. Les famílies de l'escola Barkeno, com a equip local, van oferir als visitants un refrigeri amb menjar saludable per contribuir així a les bones pràctiques en l'alimentació dels més joves.